i comparteixo la meva pantalla perquè tots tingueu visible el que estaré fent sobre l'aplicació Kaltura. Comparteixo la pantalla. Tots esteu veient la pantalla de la meva aula global? Sí. Sí? Ah, perfecte. Doncs començo. Com he comentat abans, Kaltura és una plataforma que ja està integrada dintre de l'aula global, que us permet gestionar, crear i compartir vídeos entre els vostres participants de l'aula o també entre els mateixos companys de professors, perquè pugueu compartir aules, pugueu compartir vídeos entre aules. Com he dit també anteriorment, ja està integrat dintre de l'aula global, no caldrà que instal·lésseu res, ja és un mòdul incrustat que ja el teniu a totes les sessions de l'aula global activat. Tenim una aula on estem tots afegits, dintre de la pla de formació PDI. Teniu una aula, tots els participants d'aquest webinar, que es diu Aula Webinar Kaltura. Aquesta aula és una aula de nova creació, es buida, no té res, cap contingut. És una aula on nosaltres estem, tots els participants del webinar estem afegits, perquè anireu veient accions que vagi realitzant sobre el programa Kaltura i tingueu una visió en directe del que es treballa. Dels objectius de la sessió d'avui, primer teníem una explicació del que és Kaltura. Després explicarem com pujar un vídeo al repositori de Kaltura perquè sigui visualitzat pels estudiants. Després també explicarem com crear una activitat Kaltura. Una activitat Kaltura significa que jo creï una activitat on els estudiants podran pujar-me un vídeo explicatiu sobre una tasca, sobre un fet, etc. I el podria avaluar. I finalment explicarem una de les funcionalitats que penso jo que té molt poder dintre de Kaltura, que és la possibilitat de gravar vídeos de captures de pantalla, bueno, és un capturador de pantalles de les accions que nosaltres estem fent, i aquest vídeo pujar-lo directament a l'aula on desitgem, on nosaltres tenim permisos d'edició. Doncs sense més, comencem del més bàsic, que seria pujar un vídeo. Anirem ja evolucionant cap a coses més complicades. Com he dit anteriorment, també no qualsevol dubte, pregunta que tingueu, m'ho dieu i aturaríem un moment la sessió i resoldríem el dubte. Primer pas, com pujar un vídeo? Tindríem oberta la nostra aula global. Sempre hauríem d'activar l'edició. I dintre de quan tenim l'edició activada, que s'obren aquests desplegables, aniríem a afegir una activitat o un recurs. I del llistat que tenim, hauríem d'anar a l'apartat recursos, pujar un vídeo. El que tenim aquí, pujar un vídeo, seleccionem i afegim. Si sou usuaris d'Aula Global, aquesta pantalla és molt comuna, són la introducció de paràmetres. Hauríem d'afegir el paràmetre del nom, que en aquest seria pues, primer vídeo. Podeu posar el nom. Aquest és el nom que identificarà l'etiqueta del nom que identificarà el vídeo que es pengi a l'aula. Si voleu afegir una descripció, la podeu afegir. És opcional, no és obligatòria. I aquí a l'apartat de vídeo és on vosaltres pujareu el vídeo que voleu compartir. Si cliqueu aquí a Art Media, se us obre aquesta pantalla. No sé si veieu ara la pantalla que se m'ha obert a mi. Com és una finestra, emergent. No sé si l'esteu veient. Esteu veient una finestra nova que s'ha sortit? No. Vale, espereu un moment, jo ara faré que compartiré aquesta finestra nova que m'ha sortit. Deixo de compartir el que estic fent i comparteixo aquesta nova pantalla. En el moment que jo he clicat a Add Media,
em surt aquesta pantalla que ara mateix esteu veient vosaltres, que és el repositori de tots els vídeos que jo he pujat anteriorment. Amb aquesta pantalla que em sortiria tots els vídeos que jo tinc pujats. I si jo em volgués afegir-ne un de nou, hauria d'anar aquí a l'apartat, en aquest botó que està aquí a dalt a la dreta, afegeix un element nou i tindria quatre opcions de càrrega. La primera és una càrrega de contingut bàsica, una càrrega de contingut d'un vídeo que tinguem nosaltres al nostre disc dur, en mis documentos, al desktop, podríem pujar el vídeo. Després tindrem a registrar una presentació del Capture Space. Això significa que podríem gravar a capturar pantalla de les nostres accions que estem realitzant a l'ordinador i aquest vídeo poder-lo pujar a l'aula global. Agafar un vídeo directament des de YouTube, enllaçant l'enllaç que generi YouTube. I també podríem fer esdeveniments en directe, que és com el que estem fent ara mateix, que és com si fos una sessió en directe amb els estudiants. Respecte a aquesta última opció que dic d'esdeveniment en directe, seria com un tipus webinar, comentar que, tot i que funciona bé, és recomanable que si voleu fer sessions de webinar amb els vostres estudiants, utilitzeu l'eina que estem utilitzant ara mateix, que és el Collaborate, que també està integrada dintre de l'aula global i que, i tal com esteu veient ara, dona moltes més possibilitats que aquest esdeveniment en directe de Kaltura. És una eina, la de Collaborate, que és el que estem gravant ara mateix al webinar, és una eina molt potent i dona molt joc a cara de fer formacions online amb els vostres participants, amb els vostres estudiants. Doncs faríem doncs pujaríem un vídeo, càrrega de contingut. Això et surt una pantalla, trieu un fitxer per pujar-lo. Ens obriria el nostre explorador per buscar els vídeos que tinguéssim aquí afegits. I en aquest cas doncs, pujaríem doncs, un dels vídeos que tinguem aquí, obrir. El vídeo es comença a pujar. Sempre depèn de la connexió que tingueu, la velocitat sempre de la pujada d'un vídeo dependrà de la connexió que tingueu i el pes total del vídeo. I també podríeu aquí afegir-li unes metadades, unes etiquetes internes al vídeo, doncs en aquest cas ja ve per defecte 12 principis d'animació, una descripció al vídeo i unes etiquetes. Doncs aquest és vídeo webinar. Webinars, UTAC i majúscules. Què faríem anar al UTAC? Quan ja tinguéssim aquest el nom, si volem una descripció i unes etiquetes, desaríem. Aquests canvis es queden guardats dintre del repositori de Kaltura que nosaltres tenim guardats dintre de la nostra aula. Ja diem que els canvis s'han desat i l'únic que hauríem de tornar a fer és tornar a explorar i inserir. En aquest cas, ara ja apareix que aquest vídeo està dintre del nostre repositori que abans teníem. Fixeu-vos que abans teníem aquesta sèrie de vídeos. Aquest vídeo que hem pujat nou s'ha afegit en aquest repositori i en el moment que ja està dintre del nostre repositori només cal que diem que el volem seleccionar i en quina mida volem que aparegui. En aquest cas li donaria una mida mitjana i el selecciono. Va. Ara veieu que he perdut la pantalla, que veieu que ja no comparto. Veieu que ara mateix hem perdut la visió que teníem a la pantalla. És perquè la confirmació de que el vídeo s'ha pujat correctament és que aquella pantalla desapareix. Torno a compartir la meva pantalla, compartir l'aplicació, compartir. Veieu ara el que us havia comentat. Aquella pantalla, aquella finestra emergent ha desaparegut, és la nostra confirmació que el vídeo s'ha fet correctament. I en aquell apartat on nosaltres teníem l'opció de pujar un vídeo, ara s'ha afegit aquest vídeo aquí dins. I només caldria que nosaltres
fixeu-vos que també tenim un botó per poder reemplaçar el vídeo que hem pujat, de dir, doncs mira, m'he equivocat, és un altre, el podria reemplaçar. I en el moment que ja tenim aquest vídeo pujat, només cal que diem des dels canvis i torna al curs, i el vídeo ja quedaria guardat dintre de l'aula global, això amb l'etiqueta que abans, amb el nom que li havíem posat de primer vídeo, i només que un estudiant fes un clic damunt, veuria el vídeo que hem pujat. Molt bé. Fins aquí algun dubte, alguna pregunta, algun comentari? No, merci. No? Veieu que és bastant ràpid pujar un vídeo que vosaltres ja tingueu al vostre repositori. Pujar un vídeo és bastant ràpid. Afegeix una activitat o recurs, selecciona el recurs per pujar un vídeo i a posar un títol i a Add Media a pujar el vídeo que vosaltres tingueu amb el vostre ordinador, dos documents, etc. I ja tindríeu el vídeo pujat perquè els estudiants el puguin visualitzar. Segona part de la sessió era explicar com crear una activitat multimèdia, una activitat Kaltura multimèdia, on els estudiants tinguin la possibilitat de pujar vídeos i vosaltres tenir l'opció de corregir aquests vídeos i avaluar-los. De la mateixa manera, s'activa l'edició i amb l'edició activada, on us afegeix una activitat o un recurs, l'obriu i de les opcions que apareixen selecciona l'opció Activitat Multimèdia Kaltura. Donaríem Afegeix. I aquí els paràmetres són pràcticament com sempre en l'aula global. Primer un nom, que és obligatori. Li posem Activitat Kaltura. Si li volem posar una descripció perquè l'estudiant sàpiga què és el que ha de fer, doncs pugeu un vídeo d'una extensió d'un minut, amb que tingui el motiu X, el que vosaltres desitgeu. Unes dates d'apertura i de tancament d'activitat. Si permet enviar enviaments fora de les dates. Si bloquegeu que no hi hagi que puguin tornar a enviar el document. I si voleu que cada cop que pugin un vídeo ho envieu, que us enviï un missatge a la vostra bústia de configuració. Jo sempre això us aconsello deixar no, perquè si no la vostra bústia pot, segons la quantitat d'estudiants que tingueu matriculats en un aula, pot ser que hi apareguin, que tingueu, obreu molts missatges. Aquests apartats són comuns dintre de totes les activitats de l'aula global. La qualificació, si voleu posar una qualificació o no voleu posar cap qualificació, en aquest cas poso una qualificació sobre 100, i això ja són paràmetres comuns, que seria si voleu que l'activitat estigui visible o no, per grups, restriccions d'accés, etiquetes, compressions, etc. Fixeu-vos que l'edició d'una activitat Kaltura és bastant ràpida i la potencialitat que dona és molt alta, perquè el moment que jo ja li dono els canvis d'on el curs. Ja tinc creada aquí una activitat cada. Els estudiants clicarien damunt i tindrien aquesta opció de pujar un vídeo. Aquesta és la visió del professor. Tindríem l'opció de pujar un vídeo i nosaltres tindríem com a professors l'opció de a avaluar-los mitjançant aquí. Si teniu accés a teniu tots accés a aquesta aula Webinar Kaltura, aula Webinar Kaltura, si voleu pujar algun vídeo que tingueu, dona igual que sigui el que hi ha per defecte a Windows, aquest del WeLive, podeu pujar i així ens veuríeu com faríem l'avaluació dels vídeos i com quedaria penjat. Si voleu pujar-ne algun vídeo, ho veurem en directe com queda. Tots teniu accés, no?, a aquesta aula. Heu comprovat que tots teniu accés.
Sí, jo tinc accés. Quin vídeo has dit que podíem pujar? Com? Quin vídeo has dit que podíem pujar del Windows? Si tens el... Estàs treballant amb un ordinador Windows? Sí. Pues mira, dentro de tus documentos hi ha una carpeta vídeos, posa bibliotecas, vídeos, i aquí dintre de vídeos n'hauries de tenir un que posa Wildlife o Vida Salvaje. No sé si Andreus tenia algun. Val, no, l'he eliminat. No entenc, tens la carpeta buida, no? La de vídeos. No tens cap vídeo descarregat, no tens cap vídeo bueno, que tinguis a l'ordinador. No sé si també l'Àngel o la Vanessa poden també penjar algun vídeo que tinguin. Sé que l'Àngel és usuari de Mac. Vanessa ja no el coneixo tant. No tinc vídeos estàndard, ara intentaré buscar un. Però a mi em surt una altra aula. Quan miro la meva aula global, no estic mirant exactament la teva. A dintre del pla de formació PDI no et surt una aula que es digui Aula Webinar Kaltura? Ah, val, sí, és que n'hi havia dues, val. D'acord, ara ja estic, sí. Busco un vídeo, a veure si ho trobo. Sí, qualsevol. Així ens veuríem en directe l'opció de com ho veuria un profe quan una... Veig que aquí la Vanessa... Només surt amb la configuració. Li diem, Vanessa, no et preocupis pel micròfon. Si qualsevol dubte que tinguis, ens ho dius aquí pel xat. I bueno, ja et respondríem. Genial, gràcies. Ja veig que aquí la Vanessa ja ens posa que ens escolta. A veure, no m'escolteu. Són problemes de... Jo l'altre dia també estava fent també una sessió de webinar i era el micròfon no m'anava bé. Bueno. No és qüestió de que sigui amb Mac o no. A vegades és més el navegador que bloqueja l'entrada de tant la sortida i entrada d'àudio com la de vídeo. A vegades bloqueja, és el mateix navegador que bloqueja les opcions. Però bueno, tampoc, si ens ho vas dient per aquí pel xat, dubtes que tinguis, ja ho aniríem resolent. Vale. Jo estic pujant el vídeo, però va una mica lenta. Bueno, segons també el pes del vídeo que tingui, això, el... I mentre, si voleu, us explico algun truquillo d'aquí de l'aula global. Es van pujar vídeos. Fixeu-vos que jo ara he entrat aquí a la... Jo ara he entrat aquí al Grade. I fixeu-vos que aquí tot queda... Jo ho tinc tot molt... Que queda molt apilotonat, que no es veu gaire bé. Hi ha una de les funcionalitats que té l'aula global. Fixeu-vos que quan activeu edició, vosaltres amb aquesta fletxeta que hi ha aquí, aquesta que diu una fletxeta, podeu anar com comprimint i la pantalla s'us fa més gran, que és una de les virtuts que té lo de l'aula. Podríeu fer que anar afegint. La funció x al quadrat del sinus x. Aquí veiem una bona perspectiva de les paraules i aquí veiem les arrels. Observeu Veig una que altra l'Àngel dimensió. ha pujat algun vídeo de matemàtiques. Sí. Estava escoltant el vídeo i així fa l'acaba de pujar. Què passa és que quan l'arrossego a la finestra se visualitzo el vídeo, però no veig la...
pantalla de continuar. Vale, faria jo la prova com a estudiant. Entraria. Add media submission. Aquí us sortiria el mateix, afegeix un element nou i hauríeu de seleccionar-lo. Aquí al costat hauríeu de seleccionar el vídeo que hagueu pujat i amb la mida. No sé si a vosaltres també us surt, tal com... Jo ara mateix, quan he clicat aquí a Add Media Submission, comparteixo la finestra més en què em surt. Un moment, que comparteixo la pantalla. És un pop-up aquesta pantalla. A vosaltres us surt una pantalla més o menys així. Vale, veig que la Vanessa també em diu que ha pujat un vídeo. Vosaltres veuríeu que una pantalla com aquesta i és aquí on vosaltres hauríeu de seleccionar el vídeo. Primer el pugeu, carregar el contingut, i després pujar-lo. Torno a compartir la pantalla que tenia abans i miraria si... Fem l'aplicació... Jo crec que ja ho tinc pujat. Molt bé. Doncs anem a comprovar que hi ha Great Submissions. Ah, exacte, ja veig que l'Àngel ha pujat un vídeo. Fixeu-vos que com es veuria, jo sóc aquí el professor, veig tots els meus participants de l'aula i en aquest cas veig que l'Àngel ha pujat un vídeo. Com el podria avaluar? Fent un clic damunt de la icona del vídeo. Veig que aquí el vídeo és una representació gràfica i el podria començar. Podria veure el vídeo que m'ha pujat a l'Àngel. Aquí veuríeu que jo, només fent clic al damunt, se m'obre una finestra emergent que, tal com funciona aquest programa, les finestres emergents, ara tindria que sortir i tornar a dir compartir aquesta finestra emergent, però clicant aquí directament veuria el vídeo. No sé si algú més ha fet algun vídeo. Veig que la Vanessa també m'havia dit que havia pujat. En principi, jo també. Veig que també la Laia, aquí veig que també la Laia n'ha pujat un. Fixeu-vos que aquí és on vosaltres podríeu anar veient els vídeos que us han pujat els estudiants. Doncs a veure, ara la Vanessa em pregunta i el meu, doncs anem a veure. L'envio, faig el... Encara no, possiblement pot ser encara el servidor no l'ha afegit. Espera un moment. Aquí ja em diu que s'han enviat 3. Fixeu-vos que aquí em surt que s'han enviat 3. Doncs en aquest cas sí, entro. Ja veig aquest de la Vanessa. Ja tindríem aquí. Fixeu-vos que vosaltres com a professors aniríeu veient els vídeos que han pujat els estudiants i en el moment que ja han pujat aquí els estudiants podríeu posar-li la qualificació. Si heu treballat ja amb l'aula global, amb les activitats d'enviament de tasques, és exactament igual. I aquí, clicant aquí damunt, faria la reproducció automàtica del vídeo pujat. Algun dubte, algun comentari, alguna qüestió sobre aquest fet? Veieu que és igual com una activitat normal de l'aula global, d'aquestes de tasques que pugen als estudiants amb els seus PDFs, PowerPoints, Words, el que sigui, però en aquest cas ja és la pujada d'un vídeo i que vosaltres el podríeu visualitzar directament aquí en pantalla i posar-li la qualificació en directe. Crec que dona molt joc a l'hora de fer el... Crec que dona molt joc a l'hora de,
de donar un plus més a la vostra docència, perquè a lo millor dieu, pues mira, graveu algun vídeo sobre alguna explicació de les vostres... Pues bueno, coneixo el cas de la Vanessa i l'Àngel, que són de matemàtiques, pues a lo millor algun cas com aquest de dir, pues mira, un vídeo de... sobre... expliqueu com heu fet aquesta formulació o com heu elaborat tot el desenvolupament d'aquest problema i ho graveu, ho poden gravar mitjançant el mòbil i el pugen i vosaltres veuríeu com l'estan resolent i com el... bueno, deixar-ho aquí de veure que a lo millor no s'han copiat alguna cosa d'aquestes per fer com un plus més dintre la vostra docència. No sé, són idees, eh? Jo no sóc pedagog i no tinc tampoc gaire idea. Però bueno, vosaltres que treballeu més amb els estudiants, potser li trauríeu més suc. Veig que aquí jo a l'optativa de seguretat els hi vaig entregar la demo dels labs. Bueno, és una idea de dir, si ja teniu vosaltres vídeos creats, és una opció de crear, de, com hem vist abans, penjar els vídeos i que els facin. És, bueno, molt bé, ja, pues ja tindríem una activitat on els estudiants ja ser específic que pugen vídeos i vosaltres tindríeu com un repositori amb aquests vídeos tots ordenats. Bé, fantàstic. En comptes de fer un document, sí. De fer un document, pues ja pengen únicament el vídeo. A més, també el que podríeu fer és de dir, pues, crear com dues tasques, una a la que un pujaran el vídeo i l'altra la tasca on han de fer tot el, com si explica, l'explicació de com han elaborat el vídeo. Es confien, almenys el fan una vegada. Bueno, bé, sí. Bueno, vosaltres com a docents teniu més la, bueno, podeu explotar més aquesta opció i que dona molt joc. A comentar que això ja és un afegit, que amb una assignatura de dret, un dels professors ja havia assistit a un dels webinars que també havien fet aquí de captura, li va agradar l'opció aquesta, i el que va fer és que una activitat on els estudiants tenen que gravar-se durant 4 minuts i simular una, com si fos un petit judici. Hi havia amb grups de 4 estudiants, un era el jutge, un altre el fiscal, un altre l'acusat i l'altre l'advocat, i tenien que simular una mica com el procediment d'un judici. Va tenir molt èxit entre els participants perquè, a més d'aprendre el funcionament d'un judici, també van aprendre a com editar un vídeo, perquè moltes vegades aquesta competència a multimèdia es queda una mica a l'oblit, i va ser un plus més de dir, he après una cosa extra que potser dintre de l'assignatura aquesta de dret no hagués après. Bueno, és un afegit més. Ok, doncs com la idea dels webinars és anar ràpid i que duri més o menys mitja hora, em falta l'últim apartat que seria conèixer el Capture Space. Què és el Capture Space? El Capture Space és una aplicació que ja incorpora Kaltura, que el que permet és fer captures de pantalla, bueno, captures de vídeo de les activitats que nosaltres fem en pantalla. Seria l'opció de dir, pues, jo ara tinc, vull explicar com fer posar les negretes en un Word, i en lloc de fer tota una explicació escrita, mitjançant aquesta explicació de Capture Space, gravo la pantalla amb el Word, faig l'acció de com posar negretes en un Word, guardo el vídeo i automàticament selecciono cap a quina aula vull que vagi aquest vídeo perquè es quedi enllaçat. A lo millor vosaltres, en el cas de l'Àngel i de la Vanessa, que coneixo, amb matemàtiques, a lo millor vosaltres resoleu problemes. Aquests problemes, de mentre els esteu gravant amb aquesta aplicació, el Capture Space, i un cop que ja heu acabat el problema, atureu la gravació i el mateix programa s'encarrega de pujar-lo a l'aula en qüestió on vosaltres decidiu. Com es fa aquesta opció del Capture Space? Igual com hem fet abans, activem l'edició. Afegeix una activitat, un recurs. I diem pujar un vídeo. Afegim.
Aquí li donaria pues, per un títol, vídeo... Ai, perdoneu. Vídeo capture space. I aquí a Add Media. Ara compartiré aquesta pantalla que no sortia abans. Disculpeu. Deixo de compartir aquesta pantalla i comparteixo l'altra pantalla. Veieu ja la pantalla aquesta de repositori. Amb aquest botó d'afegeix un nou element, en lloc de seleccionar un vídeo que ja tingui jo creat, aniríem a demanar a registrar presentació amb Capture Space. Fixeu-vos que ara ell em demana de dir si vull utilitzar aquest Capture Space. Avís, jo perquè ja el tinc instal·lat al meu ordinador, però si no el tinguéssiu instal·lat al vostre ordinador, en el moment que vosaltres feu un clic damunt d'aquesta opció de Capture Space, us surt una pantalla automàtica aquí a l'aula global que us demana si, per poder-lo descarregar. Hi ha una versió per Windows i una versió per Mac. Només cal que feu clic a damunt de la versió que vosaltres desitgeu i amb aquesta versió vosaltres hauríeu de, després, un cop descarregada a l'executable, fer un doble clic i el mateix programa ja s'instal·la dintre del vostre ordinador i amb el cop que ja estigui instal·lat, només amb el fet que heu vist el que he fet jo ara, clicaríem que volem obrir el Space, aquí seleccionant-lo i abrir l'enlace. No sé si ja la veieu vosaltres. No ho veieu. Si us obriria a sota de la pantalla, a veure si comparteixo això que vosaltres podeu veure-ho. Aquí, comparteixo això. Fixeu-vos que si us obriria aquesta pantalla, on vosaltres podríeu gravar amb diferents opcions, gravar una presentació i fer una gravació, gravació només de pantalla i veu, gravació també de la webcam i la pantalla, una només de la webcam, només una gravació de veu. Bueno, teniu diferents opcions. Jo en aquest cas doncs, faig una presentació, una total. En el mateix titi, jo he clicat, però clar, com estic amb una recording options, clar, com estic amb compartint pantalla amb vosaltres, aquesta opció ara no m'ha sortit, és una aplicació, no? Clar, és dir, aquesta pantalla, com ara jo estic compartint, té una compartició, no la podríeu veure, però és el fet de que vosaltres ja quan... veiem ja la meva pantalla, el que estic compartint, ho veieu tots, lo de aquesta pantalla de lo que jo vull, de lo que estic començant a gravar. Sí. I aquesta és la pantalla de començar de dir pues, quin dispositiu, com ho vull gravar, a quina resolució, com vull capturar-ho. Només caldria que jo li digués, aquí jo ja marco, comença sisplau, aquí, ja estic aquí a portar, aquesta pantalla, jo d'aquí, tinc tot això, som on, captura. Com tinc, estic fent una gravació d'una altra gravació, em sembla que... tot bloquejat, això.
La mateixa en directe no us ho podria fer perquè com l'ordinador el tinc bloquejat per amb una gravació d'aquesta del webinar, no podríem treballar-hi. A veure, espera un moment, això, aquesta, a veure si em permet, record, segons que ara m'està sortint. Vale, jo ara mateix ja m'està fent la gravació. Mira, ara mateix està fent una gravació d'una gravació. Vosaltres no ho esteu veient, però m'està fent una gravació. Estic gravant opcions de pantalla. I ja li dic que està fet. Ja està fet. A veure si ho veieu, jo ara intentaré compartir això que tinc amb vosaltres. A veure si em surt això. Això és una aplicació. Va, sí, m'ho permet compartir. Genial. Fixeu-vos que jo ja he fet una gravació. Acabo de gravar una petita gravació de la meva pantalla. Li puc afegir una descripció. Descripció 1. Posa tags. Ahí posa un tag. Webinar. I fixeu-vos que aquí tinc un upload que començaria a fer la càrrega d'aquesta d'aquesta presentació, d'aquesta gravació de pantalla que he fet. Hi ha un error de pujada. Ha de haver la penja en secretària. Secretària. Dos assessins. Començaré a gravar una coseta. La cinterna, si no em dona error. Procediment que havíem fet abans, com és l'aplicació. Vale. A veure si ja una pujada. Veig que encara no me l'ha pujat. Això és per temes de que com estic gravant dintre del sistema s'està tornant una mica boig de dir, estàs fent una gravació d'una altra gravació i és el fet que no m'està permetent ara poder pujar el vídeo a l'aula on jo he decidit. Veig que ara aquí estic compartint, m'ha tornat a donar aquest error de pujada, però és per al tema d'aquest, que tindria retenció. El que sí que us recomano és que si vosaltres a les vostres aules on sou teachers, mira, ara cancel·lo aquesta, comparteixo l'aplicació, comparteixo una aula global i torno aquí a l'aula webinar, abandonar pàgina. A les aules on vosaltres sou teachers, el que us recomano és que si podeu ja descarregar-vos el programa de Capture Space, tan senzill com anar a pujar un vídeo. El que faríem és, mira, us mostraré la pantalla de què surt quan primer cop, així
que no us porti a confusió. Sisplau, que entro com a, amb un altre perfil d'usuari. Amb un altre perfil d'usuari perquè així ens veieu la pantalla. Doncs ara comparteixo una pantalla amb vosaltres, una altra pantalla que tingui. Ja he entrat amb un nou usuari. Veieu una nova pantalla d'Aula Global ara mateix. Aquí estic com a estudiant. Aniria aquí amb alguna aula on jo sí que sigui aquí ja sóc teacher, amb aquest usuari proves factoria. Aniríem a afegir una activitat o un recurs. Penjar un vídeo. Afegeix. I aquí a AdMedia, com és un usuari diferent, que no tingui, però potser ell interpretarà que a l'ordinador ja hi ha instal·lat el Capture Space. No, ja en el moment que instal·leu el Capture Space en un dels ordinadors, ja el mateix sistema ja us reconeixerà que està instal·lat. Disculpeu que ara no pugui mostrar perquè hi havia, com amb aquest ordinador ja tinc instal·lat aquest desenvolupador, aquest Capture Space, no ho puc ensenyar aquella pantalla, però en el moment que vosaltres si entreu en alguna aula on sou teachers i feu aquesta activa edició, penjar un vídeo i voleu penjar un vídeo de Capture Space, us sortirà una pantalla ja específica demanant bueno, si voleu descarregar la versió de Windows o la versió de Mac, només cal que la descarregueu i bueno, comenceu el procés d'instal·lació i ja tindríeu aquest programa que heu vist, aquest plugin que hi ha aquí abans us he fet aquesta captura de pantalla amb les opcions de gravació de pantalla de que vosaltres feu. Amb aquest programa també el que es pot fer és fer tota una petita edició de vídeo. Fixeu-vos, si voleu ara faig una petita edició de vídeo. Així ho mostro. Si veig que aquí la Vanessa, si ja em diu que surt automàtic, jo ja estic fent. Fantàstic. M'encanta tenir estudiants com vosaltres, sou superproactius. Bueno, és jugar-hi, és jugar amb aquest programa i ja comença, veieu, quan ho tingueu ja instal·lat, i podeu fer edicions de vídeos dintre del Kaltura i poder fer la... Bueno, he dit, a lo millor ha començat la gravació abans del que jo començo a parlar, doncs podria fer talls a dintre del vídeo. Jo ara no vull tampoc ara forçar molt la màquina amb la que estic treballant perquè a lo millor que no em desconnecti o algo, perquè al començar aquí a tenir dues gravacions a l'hora que no es torni turuleto. Doncs fins aquí la sessió d'avui d'aquest webinar. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, algun qüestionari, feu-m'ho arribar ara. Si no, també dir-vos que dintre de la pàgina web de la... perquè comparteixo una pantalla amb vosaltres i us mostro on trobaríeu guies específiques sobre Kaltura.
Crec que també és molt útil, sí, perquè ara mateix està molt bé haver assistit a aquest webinar, però si aneu a l'apartat serveis, biblioteca informàtica, dintre de l'apartat de Factoria Plus, aula global, com funciona l'aula global nova, aquestes són totes les guies de bueno, d'ús de l'aula global que hem creat amb el personal de Factoria que hem creat. I n'hi hauria aquí les guies d'activitats, que n'hi ha una activitat multimèdia que altura, que us explica el mateix que hem fet ara. Està tot explicat al detall de com es treballa amb una activitat multimèdia que altura. I si el que voleu és pujar un vídeo, també tindríem aquí un vídeo detallat de com pujar un vídeo, una guia de com pujar un vídeo. Si ho busca aquí tindríeu les explicacions de com pujar un vídeo. És una de les opcions que tindríem. La Laia em diu que té tres preguntes ràpides. Laia, endavant. Mira, la primera pregunta seria, tinc l'opció de fer seguiment d'analítiques de si els estudiants han mirat un vídeo que he penjat? Bona pregunta. Ara mateix estem, juntament amb el CLIC, estem valorant un parell d'aplicacions per integrar-les dintre de l'aula global, que serien el que tu em comentes. Poder fer seguiment, a fer analítiques sobre l'ús que li fan els estudiants dintre de l'aula global. No només amb els vídeos, sinó amb les activitats, amb els fòrums, amb els missatges, etcètera, etcètera. Ara mateix estem en valoracions sobre dues aplicacions que volem integrar dintre de l'aula, que el que farien serien aquestes tipus d'analítiques. Encara no està instal·lat, però esperem que cap al segon, tercer trimestre ja puguem treballar-hi i informar els professors d'aquest ús d'estadístiques dintre de l'aula global. Per més informació, dir-vos que són dos programes que estem valorant, que un es diu X-Ray, que potser amb aules del curs passat, potser en algun moment específic vau veure que es van instal·lar dintre de l'aula global. I l'altre programa es diu IntelliBoard, que és també per fer seguiments monitoritzats de com estan treballant els vostres estudiants dintre de l'aula. Però ara mateix el que tu em demanes no és possible. Però bueno, és una de les possibilitats que estem valorant de cara a introduir el segon i tercer trimestre. Bueno, entenc que clar, model en si ja dona analítiques, no? Les típiques analítiques. Sí, bueno, hi ha una opció dintre de l'aula global. Exacte, però quan és... per exemple, un vídeo del YouTube no et permet veure si els han vist, si els han parat o no. No, encara no tenim instal·lat. Hi ha una opció dintre de l'aula global, per un moment que entro aquí, que es diu informes. No sé si ara estàs veient la meva pantalla. Informes, i aquí hi ha registres. I aquí als registres tu pots traure un registre de la visualització. Si tu diguessis, doncs, bueno, vull veure el que han fet sobre més que pels recursos, funciona per les activitats. Pel recurs no ho podries veure. El recurs és el que volem instal·lar ara a l'aula global. Aquí podries veure si un estudiant ha entrat, ha pujat un treball, no ha pujat un treball, veure en quina hora el va penjar. Sí. Jo crec que un cop amb la Vanessa també vam tenir una consulta d'aquest tipus, de que un estudiant havia dit que havia pujat un treball i vam consultar els registres i aquest estudiant no havia entrat a les hores que ens havia dit ell, i mitjançant els registres vam descobrir que no estava... No sé si era amb tu, Vanessa, potser sí, confirma-m'ho, però crec que era un tema d'aquests de que un estudiant deia que havia tingut problemes de connexió, que no havia pogut connectar-se, que no havia pogut enviar un treball, i que nosaltres mitjançant els registres vam poder comprovar que aquest estudiant és que no s'havia ni connectat a l'aula a les hores que ens havia dit, i és que no hi havia tingut, bueno, no havia fet el treball i volia intentar colar de que el sistema havia fallat. Que per això et dic que això dels registres va bastant bé. I tenia dues preguntes més, també ràpides. Si, saber on es guarden els vídeos que pujarien els estudiants, si
És de la, es queda la Pompeu, és de Kaltura o és de la Global? I la segona pregunta és si Kaltura i Kaltura són oberts o de pagament. Els vídeos queden dintre del repositori UPF. Nosaltres el que fem, el programa Kaltura, el programa, tu l'instal·les a uns servidors, però que aquests, tots els vídeos aquests que crea els estudiants, o penseu vosaltres, queda un repositori intern nostre que queda guardat a... És com si fos un YouTube propi, però que és gestionat amb l'aplicació Kaltura. Seria això. I l'altra pregunta, que no t'havia escoltat bé, digue'm. Sí, sí, a Collaborate, que m'ha semblat molt interessant, és la primera vegada que veig l'eina, i Kaltura són oberts o són de pagament? Si tu tens una aula global, són totalment oberts. Si tu els volguessis utilitzar fora de l'àmbit de la UPF, sí que són de pagament. Els dos. Vale, gràcies. Sí. Alguna pregunta més per aquí? No. Com sempre, gràcies, Vanessa. Com sempre, espera que em mostro, em veieu la cara, no, ara? No sé si, com he compartit tants cops la pantalla, no sé si veieu aules globals o em veieu la meva cara. Com hem dit anteriorment, qualsevol dubte que tingueu, preguntes, teniu les guies de l'aula global, teniu també la factoria, que ens podeu fer un truc, enviar un cau i us ho resoldríem aquí. Ja tenim diferents especialistes amb el tema de Kaltura, que en el moment que ens envieu la consulta ja us donaríem resposta. I com amb totes les aplicacions informàtiques, és jugar, practicar i anar aprenent l'ús de l'eina. Jo us ho recomano molt que treballeu amb Kaltura, trobo que és molt interessant i que podeu donar molt joc i donar moltes més competències als vostres estudiants a l'hora de la utilització tant de la vostra matèria com aprendre competències digitals amb el tema de multimèdia, creació de vídeos, etc. Us he explicat aquell cas del curs passat amb un professor de dret i els estudiants van estar molt contents. És intentar que també dinamitzar les aules amb noves eines que incorpora l'aula. Per part meva, moltes gràcies per la vostra participació. Aquesta gravació ha quedat gravada. Des del clic ja us faran difusió d'aquest vídeo perquè el pugueu disposar sempre que vulgueu. Igualment, nosaltres, per part de Factoria, aquest vídeo el penjarem dintre de les guies de l'aula global. Crec que també tothom tingui accés i en qualsevol moment pugueu consultar-ho per si teniu algun dubte amb el tema de... no me recordo com es feia això, no me recordo el que em va explicar l'Aitor, i amb això, mitjançant aquest vídeo, podríeu treballar-hi. Doncs res, moltíssimes gràcies per assistir i ens veiem possiblement en uns altres webinars. Moltes gràcies a tots. Que vagi bé. Adéu.